Bé, moltes gràcies. Jo també em vull sumar a l'agraïment als companys i companyes d'Òmnium per les signatures recollides, però també per la iniciativa de fer fora aquest vestigi de la nostra ciutat, que segurament, no sé en el seu cas, però jo fins i tot desconeixia d'aquesta qüestió, o sigui que em sembla d'una anomalia absoluta, no?, que tinguéssim una medalla al Borbó. Avui posem fi a una anomalia, doncs, que segurament ha durat de totes molts més anys del que hagués sigut normal. Massa anys, un any hagués sigut massa anys, imagineu-vos, doncs, des del 77. L'anomalia principal és que una institució democràtica honri una figura fonamentalment antidemocràtica, no? Una que honri una persona que està al poder i que l'ostenta pel simple fet de ser fill de qui és, per una privilegi completament sanguini, i que a més li faci una institució democràtica com la, en aquell moment no, però que un ajuntament mantingui una condecoració d'aquest tipus, un ajuntament que representa, doncs, precisament tot el contrari, que és la representació rica i plural dels sentits i de les ideologies, les necessitats i els anhels de les persones i de la decisió per representació, no per privilegi sanguini. Podríem tancar el debat aquí, podríem dir és una anomalia que es doni una medalla, no, que es doni una condecoració a un monarca, però és que a més la monarquia o el rei passat i el rei present, a banda de ser anacrònics, a banda de ser antidemocràtics, a banda de ser una institució medieval, aquí és corrupta, és opaca, és un insult en general, constant i permanent a la intel·ligència, i és una falta de respecte al patiment que està, doncs, patint moltíssima gent en aquest país, en termes, evidentment, materials. Tenim molt mala sort. Tenim una de les monarquies més cutres, més casposes, més opaques, més lladregotes que hi ha almenys en aquest hemisferi. Per nosaltres, l'element polític és que per moltíssima, moltíssima gent és d'un sentit comú elemental i bàsic, gairebé central, vestir projectes que ascendeixin ja aquests anacronismes. No? I aquí és on entra l'horitzó republicà i la necessitat de reivindicar que tinguem la capacitat de vestir les estructures, les organitzacions, les institucions que nosaltres creiem que siguin necessàries i no que ens siguin imposades i no que ens facin súbdits contra la nostra voluntat. No pot haver-hi temes intocables ni temes tabús. La monarquia ho ha sigut durant moltíssims anys, amb còmplices inestimables en la política catalana, també haig de dir. No sempre ni tothom ha sigut antimonàrquic i, de fet, no fa tants anys en aquest ple se sentien defenses al monarca des del catalanisme més assenyat, perquè és millor tenir un rei que un cap d'estat civil. No? Jo ho havia sentit, això, fins i tot. I com explica Òmnium, els escàndols recentment publicats i coneguts, però que fa anys que se saben i que es prediquen, no?, que li diguin al Pepe Rey, aquell llibre famós que va publicar d'un rei cop per cop, són la gota que fa vessar el vas. Venda d'armes, negocis amb tiranies monàrquiques que no respecten els drets humans, comissions completament pornogràfiques, matances d'animals, amants perseguides pel CNI, targetes, despeses absolutament injustificables. És una absoluta vergonya que aquestes persones es pretenguin ni que sigui una mica exemplars. Però és que el greu és que ni que la monarquia fos no fos tan cutre, ni lladregota, ni imposada, ni lamentable, sinó que fos polida, intachable, fos exemplar, tampoc seria democràtic que tinguéssim una monarquia imposada, evidentment, pel dictador, però és que fins i tot l'institució en si mateixa no és democràtica. Per tant, és completament imprescindible que fem fora ja els últims simbolismes, però que els fem fora de debò i de forma material. No en tenim de rei i no volem mantenir-li cap tipus de medalla en honor seu.